Els polls són aquells animals que, tot i ser microscòpics, quan s'instal·len al cap de molts nens i nenes, acaben convertint-se en un gran mal de cap. Però no entreu en pànic, avui en dia existeixen tractaments eficaços que aconsegueixen la seva eliminació total. Si voleu saber-ho tot sobre aquests animalons irritables, quedeu-vos amb nosaltres. Comencem. Els polls són uns insectes paràsits que només poden viure al cap dels humans i que s'alimenten de la nostra sang. Tenen 6 potes i són igual de grans que una llavor de sèsam. Poden arribar a viure 30 dies als nostres caps, però moren en menys de 48 hores fora d'ell. Un dels grans problemes dels polls és que es poden contagiar amb facilitat. Així que si els vostres fills en tenen, és important que tots els membres de la família us feu un tractament el més aviat possible. Per saber quins són els símptomes que ens indicaran si tenim polls i quin és el mètode més efectiu per erradicar-los, avui hem quedat amb la farmacèutica Marisa Sánchez. Per evitar la transmissió de polls s'ha d'evitar el contacte amb els nens o adults que estiguin infectats. Aquest nen o l'adult està contínuament rascant-se, té el cuir cabellut molt irritat, es toca contínuament. Un cop veiem que el nen o l'adult té polls, podem anar a la farmàcia on trobarem molts productes destinats a eliminar aquests polls. I ara ens ha arribat un tractament molt novedós que és el mètode Zephyr, completament natural i que elimina totalment els polls. En què consisteix el mètode Zephyr? D'entrada, revisarem de manera exhaustiva el cabell del nen o l'adult sospitós de tenir polls. Aquesta revisió dura aproximadament 15 minuts. Si veiem que aquest nen té polls, procedim al següent pas. Es separa el cabell amb diferents metxons i es passarà una aspiradora per poder eliminar tots els polls que hi puguin haver-hi. Un cop finalitzat aquest procés, passarem al següent, que és amb una llum molt potent i una lent d'augment, anirem mirant pas per pas si anem trobant polls i anirem passant la liendrera. Un cop finalitzat aquest procés, que també té el seu temps de durada, passarem ja definitivament al mètode Zephyr, que és cabell per cabell, anirem repassant per trobar els últims polls que puguin haver quedat i eliminar així completament la infecció. Avui hem après que la manera més fàcil de contagiar-nos els polls és per contacte directe cap en cap, que els seus símptomes són picor i irritabilitat i que per combatre'ls el mètode Zephyr és molt efectiu. Salut i fins la propera! Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.